Señoras y señores, buenas noches. En primer lugar, agradecer la presencia de las autoridades, señor alcalde, señora jueza de paz, señor cura párroco, presidente de la Junta de la Virgen, representantes de las diferentes comparsas y, cómo no, agradecer la presencia de los comparsistas, que son la base y soporte fundamental de nuestra comparsa de Blavets. Blavets y Blavetes, pueblo de Biar, bienvenidos a este acto que da comienzo al inicio de nuestras fiestas. Unas fiestas que recibimos con un sentimiento fuerte y especial, tan cargadas de tradición y tan ansiadas por niños y mayores. A partir de ahora se pone en marcha la cuenta atrás y ya podemos ir percibiendo la llegada de las fiestas de mayo. Y es que nuestro espíritu y la ilusión en nuestro corazón hacen que se cree un especial vínculo de unión entre todos nosotros. Sí, el año pasado ya es historia y en estos momentos todos tendremos 1001 palabras para narrar los acontecimientos que vivimos durante las fiestas de 2018. Pero hay ciertas personas que todavía podrían tener muchas más. Su experiencia seguro que fue mucho más especial, ya que nuestros capitanes representaron a la comparsa de la mejor manera posible. Por eso, para volver a recordar todos estos momentos, pedimos que suban al escenario los capitanes de los Blavets del año 2018. Capitana del día 10, Loli Molina Valdés. Capitana del día 12, María Ángeles Molina Valdés e hijos. Y capitanes de los días 11 y 13, Magdalena Valdés Verdú y Miguel Molina Camarasa, acompañados de todos sus nietos. En nuestros recuerdos guardamos unos momentos muy buenos, entre ellos el día 10, que tuvisteis la suerte de que toda la entrada saliera perfecta. También somos conscientes de la gran felicidad que compartisteis al estar rodeados de vuestra familia y amigos. Nos sorprendisteis con una capitanía digna de admirar. Podéis tener 1001 imagen de vuestra familia y amigos acompañándoos en todo momento y de la comparsa a vuestro lado. La imagen en todos estos actos era la de una gran familia, donde sobre todo reinaba la armonía y las ganas de pasarlo bien. Pero por desgracia todo se acaba. Todo el año trabajando para que las cosas salgan perfectas y vuestra capitanía llega hoy a su fin. Por parte de la comparsa, tan solo nos queda daros nuestra más sincera enhorabuena por la magnífica representación que habéis realizado. Estamos muy agradecidos y contentos por haber sido partícipes de la gran ilusión con la que habéis ejercido vuestro cargo. Gente como vosotras es la que hace grande la fiesta. Por todo esto, hemos preparado un vídeo que esperamos que disfrutéis y despierte todos los recuerdos especiales. Blavets, Blavetes i públic en general. Ha arribat el moment, rebem amb un fort aplaudiment als capitans 2018. Dia 10, Loli Molina Valdés. Dia 12, María Ángeles Molina Valdés. Dia 11 i 13, Magdalena Valdés Verdú i Miguel Molina Camarasa i els seus nets, Miguel, Ángela, María, Maite, Ángela, Gracia, David i Mireia.
¿Os ha gustado el vídeo? ¿Cuántos momentos y cuántos sentimientos? Ahora tan solo queda guardarlos a buen recaudo en vuestra memoria. Para finalizar vuestra capitanía, requerimos la asistencia de nuestro presidente, Juan Carlos Valdés Pascual, que os hará entrega de unos detalles. Capitanes, tenéis abiertos los micrófonos de la comparsa por si queréis dedicarnos algunas palabras. Bona nit. Autoritats locals, senyor Retor, representant d'altres comparses, senyor president, Juan Carlos. La veritat és que el vídeo ha sigut molt emocionant, però no arriba a mostrar tot el que nosaltres vam viure durant aquesta setmana de festes. Tot va començar el dia 13 de maig de 2010, quan les nostres ties ens van dir que anirem al Tardeo d'allí dels Blavets, que ja és famós en totes les comparses, i que tenien que dir-nos alguna cosa. Bueno, doncs això vam fer. Vam anar allí i ens van dir que l'Oli anava a ser la capitana del 2018, el dia de l'entrada, i que Maria Ángeles i respectius anaven a ser capitans el dia 12. Entonces, ahí es va produir un dilema. Què fem en els altres 2 dies? Bueno, pues ahí es va començar el comando capitania dels 2 dies que faltaven. Van ser entre Maite, Gràcia també va ser la que va anar a persuadir, Àngela també llevaven molts dies ahí pico pala, i al final pensàvem que no ho anàvem a aconseguir i bueno, pues el dia 10, el dia 12 i ja està. Però quan van muntar a la Mare de Déu, allí es presenta mi abuelo i mi abuela i bueno, que raro, perquè per treure-los la logística i tot això, que munten és perquè alguna cosa va passar. I allí ens ho van comunicar. Entre jamón y bocadillo y tal, allí que fem el dia 13, pues ho van dir. Que anaven a ser ells, que si es feia, tenia que fer-se la família sencera del dia 10 al dia 13. I així que ho van fer. Allí va començar i a partir d'ahí ha començat tot un any. En el vídeo són 4 dies i 5 minuts que representen tot el que és la faena d'un any. Jo no vaig poder estar en el dia a dia, però cada volta que venia jo veia la il·lusió, veia com anaven els trajes, com anava tot cada dia un poquitiu més, i la veritat és que és una sensació i un moment que va viure-los per almenys una volta en la vida. Nosaltres hem tingut sort de viure-la, jo personalment 2, i jo crec que les festes que vam viure este 2018 van ser irrepetibles perquè vam estar tots junts i això és el millor que pot passar en una família, que estiguem tots junts i que puguem gaudir d'esta comparsa que tenim
que és la millor comparsa de totes. I ara vos deixe en unes paraules de l'Oli, que crec que va dir algo que va posar molt content els músics. Bona nit. Miguel ha parlat un poc de la seva experiència durant les festes. En el vídeo ho han vist també, però crec que arribat a aquest moment és el moment de donar les gràcies a totes les persones que van estar en junt amb nosaltres. Moltes gràcies a tots les comparsistes que ens han acompanyat durant tots aquests dies. Moltes gràcies a Juan Carlos i a la Junta, perquè en qualsevol moment i des del primer minut han estat pendent de nosaltres. Ara, Juan Carlos, tindrem que llevar el grup de WhatsApp. Donar les gràcies també a totes les persones que van participar en les esquadres oficials, perquè a voltes, en moltes comparses, no sempre és possible fer una esquadra oficial cada dia. Nosaltres vam tindre la sort, i crec que en aquesta comparsa sempre és així, de poder completar-la. Jo vull donar les gràcies personalment a tota la meva família, a les que estan ací dalt i a les que estan baix també, perquè tots no podem pujar ací, perquè em van ajudar el dia 10, sense ells no haver pogut fer res. Donar les gràcies també a José Luis Rivera, perquè em va ajudar en algunes coses del Boato. Gràcies també, José Luis, ja sé que estàs per ahí. Agrair a l'esquadra oficial del dia 10, perquè, xiques, vau estar espectaculars i ahí estan les vídeos. I agrair també a totes les persones familiars i amics que ens van acompanyar. I en agraïment a tot aquest any que han passat, li van comunicar a la Junta Directiva que volien fer un obsequi a la comparsa i ens van dir algunes coses que les farien falta. Han decidit fer unes lliteres per als músics perquè estaven un poc ja deteriorades i era convenient. Al final, les persones tenen que descansar, alçar-se en ànimo de tocar la música, perquè al final la festa és la música. I no sé si m'he oblidat de dir alguna cosa més, sinó a les capitans que entren en aquest moment, que disfruteu com ho fan fer nosaltres, però no sols les 4 dies de festes, perquè les 4 dies de festes passen molt prompte. Disfruteu les setmanes que ens queden fins a arribar i res més. Bones festes a tots i bona nit. Para simbolizar el traspaso de la representación de la Capitanía a la del siguiente año, procedemos al acto oficial de intercambio de poderes. Enviar, avui, dia 23 de març de 2019, la família Molina Valdés donem per finalitzat el càrrec representatiu que hem ostentat durant el passat any 2018. Es una pena que la Capitanía de 2018 haya llegado a su fin, pero esto no debe desanimaros, todo lo contrario, debe de ser un punto de partida para que podáis vivir esta misma experiencia en cualquier otra ocasión. Nos gustaría, en nombre de la Junta y de toda la comparsa, agradeceros de todo corazón el esfuerzo realizado. Gracias por todo. Por todo esto, pedimos que despidan con un fuerte aplauso a los capitanes de 2018.
Pedimos que suba al escenario Rosita, mujer de Chimo, para hacerle entrega de un pequeño detalle. Un fuerte aplauso. Bona nit a tots. L'any passat, en juny de l'any passat, la comparsa va tindre un col molt gran. Va faltar una persona molt volguda per la comparsa, un gran fester, jo diria més que un mestre fester, una persona entusiasta de la comparsa, una persona que va voler molt la història i la idiosincràsia de la comparsa. 6 anys president, innumerables voltes capità, sargento quan fera falta, esquadra oficial sempre que podia. Assidu a totes les assemblees de la comparsa, sobren les paraules. Per tot això, i què menys que des de la comparsa dels Blaveig, donar este xicotet i humil obsequi a la família per a que mai s'olvide que en la memòria i en el cor dels blaus sempre estarà Ximo. Y ahora llegamos a otro de los momentos culminantes de la noche. Continuando con el acto, nos toca pasar página y empezar un nuevo capítulo. Hasta ahora hemos hablado en tiempo pasado, recordando experiencias. A partir de este momento nos toca mirar hacia adelante y empezar a pensar en las próximas fiestas, que están ya a la vuelta de la esquina. Las fiestas pasadas, como de costumbre, el día 13 de mayo los Blaveig no dejábamos de preguntarnos quiénes serían los capitanes del año siguiente. Por el momento no había, pues no se había escuchado nada dentro de la comparsa. Pero esa misma tarde, el presidente anunció que tenía algo que comunicar. Teníamos capitanes para los días 10 y 11, y entre aplausos, risas y un vídeo de WhatsApp, comunicó el nombre de los futuros capitanes del año 2019, la familia Valdés Vicent. Todos nos pusimos muy contentos y la alegría reinaba en el Maset. Espera, vamos a repetir el momento.
tinc molta alegria d'anunciar que la família Valdés Vicent seran capitans per l'any 2019. Qué bueno fue y qué contentos nos pusimos, pero todavía nos alegramos más cuando la familia decidió posteriormente ampliar su capitanía al día 12 y finalmente también al día 13. Sois muy valientes y ahora, para continuar la historia, pedimos que suban al escenario con un fortísimo aplauso a los capitanes del 2019, la familia Valdés Vicent. Sabemos que estabais esperando que llegara este momento. Las fiestas están ya cerca. Son momentos de preparaciones, trabajo, nervios, pero también momentos de vivir y de sentir. Siempre se ha dicho que la véspera fa la festa, y en este caso también es así. Por nuestra parte tenéis todo nuestro apoyo e ilusión. Nos tenéis a vuestro lado para lo que haga falta, ya lo sabéis. Para evidenciar todos estos sentimientos y hechos que acabamos de expresar, hemos preparado un pequeño vídeo. Not knowing what it was, I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dark with you between my arms, barefoot on the grass, we're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. Still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes.
time. Espereu-vos. Vos pensàveu que s'havia acabat? Pues no. Ací va un missatge de la vostra família. Que si una cosa tenen les nostres festes és la germanor entre els veïns i veïnes, més enllà de qualsevol cosa. Per a nosaltres és un orgull recordar al nostre abuelo Rafael, blavet de cap a peus i fester per damunt de tot. Ell és el responsable que avui estiguem tots i totes ací. Volem que la música inundi els carrers, que el confeti dels xiquets i xiquetes entre a totes les cases per a recordar-nos que les festes de maig ja són una realitat, per a recordar-nos que som un poble fester, obert i familiar. Avui volem dir ben fort que ens sentim orgullosos i orgulloses de dir d'on venim, encara que molts i moltes, ara per ara, no formen part d'aquesta comparsa. Però és que més enllà de flors, olors, pólvora, música i campanes, les nostres festes són família i amistat. Biar en maig transforma els seus carrers, els seus balcons, les seues cases i les vies de festa. Les cuines i els forns criden a la festa amb els seus aromes. Tot va més ràpid, encara que volguérem que anara lent. La il·lusió perquè arribi el 9 de maig en fa viure de pressa. Per això avui estem amb vosaltres, tios, perquè volem estar al vostre costat i volem agrair-vos tants anys d'estima. Volem que aquestes festes siguin inoblidables. Gràcies per voler que formem part d'aquesta capitania dels Blavets. Enhorabona! ¿Os ha gustado? Lo han preparado todo con mucho cariño. A continuación, Juan Carlos hará entrega de la rodella de la comparsa a la nueva capitanía, simbolizando la entrega de poderes. Avui, dia 23 de març de 2019, presentem la nostra voluntat de prestar servici a la nostra patrona, la Mare de Déu de Gràcia, en els dies grans de la vila de Biar, amb l'ostentació de la capitania de la comparsa de Blaveig durant les festes de 2019. En estos momentos empieza la nueva capitanía de la comparsa de los Blavets para las fiestas de mayo de 2019. Y este acto supone el comienzo de un camino. El sonido de los arcabuces, el olor a pólvora, los preparativos y, por supuesto, el sonido de los pasodobles y las marchas cristianas. Ya no queda nada. ¡Hala!
Queridos capitanes, los micrófonos de la comparsa están abiertos por si queréis decir algunas palabras. Hola, buenas noches a todos. Hablo en representación de toda mi familia para daros las gracias por acompañarnos en esta noche tan especial para nosotros. Esta noche celebramos el acto de despedida de la Gran Capitanía del año 2018 y el acto de presentación de la nueva Capitanía del año 2019, la de mi familia. Para mí, una gran comparsa no se mide por el número de comparsistas que la integran. Se mide por el esfuerzo, la unión, la ilusión y las ganas de cada uno de sus socios y de sus familias. Por ello, quiero transmitiros, de parte de mi familia y mía, con la mayor humildad del mundo, que esperamos ser dignos representantes de esta gran comparsa. Portaremos nuestra bandera con mucha ilusión y con mucho orgullo. Queremos daros las gracias por ofrecernos vuestra ayuda desde el primer día. Gracias por esa rodella el día 13, por esas primeras fotos y esos primeros vídeos. No me puedo olvidar del apoyo total de la directiva con su presidente a la cabeza. Nos cogisteis de la mano desde el primer momento. Gracias por estar ahí siempre, por hacerlo fácil, por hacerlo bonito y por hacerlo inolvidable. Esto no es traba dentro, pero quiero agradecer a mi familia, el vídeo, la sorpresa. Muchísimas gracias por todo. Y para terminar, nada más que desearos a todos unas felices fiestas de moros y cristianos. Gracias. Y ahora pedimos que suban para darles otra sorpresa a nuestros capitanes, los amigos de la Colla. Un fuerte aplauso. Bueno, aprovechando que quieren echar la fotografía y demás, pues voy a aprovechar para unas pequeñas palabras. Ante todo, me las he apuntado pues para que no se me pase ningún detallico. Buenas noches a todos, componentes de la comparsa El Valdés, amigos y acompañantes en general. Me permito leer las palabras que seguidamente les voy a dedicar para ser lo más conciso posible y sin olvidarme de ningún detalle. Hablo en representación de unos buenos amigos que nos denominamos La Colla
y que nos sentimos muy honrados de que nuestros amigos y capitanes Cristóbal y Ángeles nos hayan honrado con el honor de querernos tener a su lado en estos momentos de celebración y alegría, en los cuales van a representar en las fiestas de moros y cristianos el grande y bonito pueblo de Villar. El cargo de capitanes, representación que ostentarán con gran orgullo y mejor hacer, ya que a lo largo de su vida han sabido comportarse como verdaderos capitanes del trabajo y dedicación con sus familiares y amigos. No quiero que se me queden sin nombrar a dos componentes de la colla, marido y mujer, que por motivo de enfermedad grave no les ha sido posible asistir. A pesar de todo su empeño en acompañarnos a todos en este acontecimiento, que ellos han intervenido con gran ilusión en su planificación hasta última hora. Francisco y Angelita, amigos de Bañeres de Mariola, estáis con nosotros. Perdón. Y para terminar, y pidiendo perdón, valga la redundancia, por la extensión de estas 4 palabras que serían mucho más extensas, hablando de estos capitanes orgullosos de su pueblo y dignos representantes. Que siga la fiesta y viva Villar y sus capitanes. Muchas gracias. Son innumerables las razones por las cuales estaréis deseando que lleguen ya las fiestas. Deseamos que pasen rápido estos 2 meses de espera y podáis disfrutar al máximo de estas fiestas. Ánimo, sabéis que tenéis a toda la comparsa para ayudaros en lo que haga falta. Rogamos un fortísimo aplauso para despedir a los capitanes de los Blavets del año 2019. Y ahora sí que sí, ya tenemos las cartas sobre la mesa. Solo nos queda que pasen estas semanas y cuando menos lo esperemos estaremos respirando el aroma y el ambiente festero de San Vicente. A continuación, nuestro presidente nos dirigirá unas palabras a todos los asistentes. Juan Carlos, los micrófonos son tuyos. Bona nit, autoritats, amics d'altres comparses, president de la Junta de la Mare de Déu, benvolguts blavets i blavetes, públic en general. Em dirigisc a tots vostès per segona ocasió com a president de la comparsa. I he de dir que per a mi, com sempre, em suposa un gran honor. No sols formar part d'ella, sinó estar en aquests moments al capdavant d'esta diverses voltes centenària comparsa. En primer lloc, m'agradaria felicitar els capitans de 2019, família Valdés Vicent. Espere que disfruteu com toca d'esta ocasió, en què tant d'esforç i il·lusió estic segur que heu depositat. Enhorabona. Com a president, vos pose a la vostra disposició qualsevol cosa que necessiteu de la comparsa. Aixina, com querem parlar en nom de tots els comparsistes, manifestar-vos el seu afecte i espíritu de col·laboració. Serà un orgull compartir aquestes festes amb vosaltres. Com un verdader plaer va ser compartir les passades festes de 2018 amb la família Molina Valdés.
Em va alegrar molt veure com una família de gran tradició blaveta disfrutava tan unida de moments d'alegria i de festa. I sobretot, agrair el bon ambient de col·laboració que vam tindre. També tinc que agrair el detall de regalar a la comparsa una aportació tan necessària i tan material, com són les lliteres per a les músics de la comparsa. Moltes gràcies. Les festes passades suposaren un hite dins del procés intern que tenim per a posar en valor el nostre històric Vall dels Blaus. Vam poder veure com el dia 13 de maig estava la plaça plena per a veure ballar per primera volta a les dones de la comparsa. Esperem que no siga l'última volta. Moltes gràcies, xiques. També agrair a Toni Centella per la seva ajuda en els assajos i, com no, a Vicente Valdés, Quadrao, mestre del ball per a tants blaveig, i que sense ell estic segur que haguera costat moltíssim més recuperar-lo. Vicente, moltes gràcies. També dir que qualsevol persona que estiga interessada en ballar-lo enguany, siga home o dona, roguem es posi en contacte amb nosaltres per organitzar-lo. També recorde com l'any passat, amb l'esforç de tots, la comparsa va tindre un gran lluïment i, sobretot, un gran ambient fester al llarg dels 2 actes. Des d'ací, puc dir que ens sento orgullós de comptar en una comparsa aixina. No tinc que ressenyar res més que harmonia i espíritu fester. Espíritu fester, que ens fa de nexe d'unió entre les persones, entre les que se'n van i les que venen. No és més que la successió de generació en generació. Desgraciadament, este trànsit té un peatge, la pèrdua de les més majors. Des d'este lloc vull prestar el nostre més sincer homenatge a les comparsistes que ens han deixat enguany: Rosa Verduluna, Joaquín Camarasa el Olivero i Joaquín García Chimo. Vaja des d'ací el nostre més sincer record per a ells. Al llarg d'este any s'ha intentat prestar un treball a la comparsa el millor que s'ha sabut. S'ha procedit a renovar les matalars de les músics i tots els jocs de llençols i coixins. També s'ha inventariat i documentat tot el patrimoni de la comparsa, reorganitzant-se la planta de dalt i rehabilitant l'altillo. Estic més que agraït a les persones de la Junta que han treballat tan dur. Sense elles, res seria possible i vos demane que això es tingui en compte. El treball de la Junta du molta feina per darrere i no sempre els resultats són visibles o no sempre acertem. Gràcies també a la labor de la comissió creada per elaborar el reglament de règim intern i que ha tingut un fort treball documental de diversos mesos, al llarg de moltíssimes hores. Des d'ací, el nostre gran agraïment a Tomàs Albero, Pepe Pallà, Maria Pilar Valdés i José Luis Valdés. Moltíssimes gràcies. Este treball no seria possible sense l'espíritu fester. I és que, humilment, crec que realment és l'únic que compta a efectes de celebrar les festes. Este espíritu, mescla de tradició i d'humanitat, que ens dona consciència d'eslabó entre les que van tindre abans i les que vindran després. La consciència de poble, de tradició i de cultura, la nostra cultura, la música, les trajes, el simbolisme, elements que formen el gran conjunt que són les festes de Biar. Com a anècdota, esta setmana passada estava veient Canal 3 i estàvem fent la presentació de la comparsa de fa 27 anys, en 1992. I en ella vaig sentir unes paraules que em van fer pensar. Es va fer una reflexió la qual subscric al 100%. La festa és el sentiment que ens uneix, el sentiment de pertinença cultural, de continuar una tradició que es fonamenta en els nostres avantpassats i que transmetirem a les nostres fills, on tot té un perquè i un significat. El dia que s'acabe aquest sentiment comú i el significat que li donem a tots els símbols, per xicotets que siguen, s'hauran acabat les festes de Biar i començaran unes noves. El Carnaval de Biar, que en aquest cas particular es celebraria en maig. Per això, pensem que des d'esta comparsa és responsabilitat nostra continuar fent una labor didàctica per a que mai es perga el significat de res, que es recorde i es reconega el perquè de cada cosa.
Per tal, hem decidit elaborar un xicotet document divulgatiu en el que des d'una visió històrica i sempre documentada s'analitza l'origen militar de la comparsa, les milícies de la vila del segle XVII, el seu paper històric, els seus símbols i la correspondència en l'actualitat. Ho hem fet amb molt de carinyo. Esperem que sigui del seu agrado. I no vull allargar-me més, sols dir que visquen les festes, que visca Biar, que visquen els blaus i visca la Mare de Gràcia. Bona nit a tots. Si fins ara algo ha quedat clar a dia d'avui és l'origen de les festes de Biar en el segle XVII. A unes celebracions religioses en honor de la Mare de Déu de Gràcia atestiguades ja des de 1632, prompte se li va añadir un cariz castrense amb les alardos de la milícia de la vila. És intenció de la comparsa de Blaveig oferir-los el següent treball per mostrar els orígens de la comparsa i la seva unió a la simbologia actual. L'Espanya de les Àustries, allà per 1600, no era un estat modern com entendríem, que arrastrava encara estructures medievals. L'exèrcit estava format per un nucli dur i curtit, els terços vells. Fora d'estos, sols existien milícies reclutades segons les necessitats. L'estructura dels terços es dividia en companyies. Al càrrec de cada qual havia un capità que es distingia amb una banda roja. Les capitans tenien un paje denominat rodella, que portava un escut amb el distintiu de la companyia. La segona autoritat era l'alferes, que era l'encarregat de portar la bandera. Cada companyia tenia un sargento, que era l'encarregat de transmitir les ordres de les capitans. La companyia estava subdividida en esquadres de 8 homes, dirigides per un cabo, i les seues armes eren les alabardes i les arcabussos. Estos paral·lelismes entre lo descrit i l'estructura de les comparses indiquen clarament l'origen primitiu de les nostres festes. El paper de les milícies no era el de meros entes protocolaris que acompanyaven a la patrona. Realment eren tropes milicianes compromeses en la defensa del regne. Una bona oportunitat per conèixer això és el paper de les milícies en l'expulsió dels moriscos en l'any 1609. En el regnat de Felipe III, marcat per la crisi d'Espanya, el govern va decidir expulsar a la població islàmica descendent dels antics habitants d'Al-Àndalus. Es calcula que la població morisca alcançava la meitat de la població provincial, generant la seva expulsió importants àrees despoblades. Front a aquesta expulsió, els natius de les valls d'Ebo, Laguart, Pou, Alcalà i Gallinera es van alçar en rebel·lia front a la corona, sent en total un exèrcit de 20.000 combatients. El duque de Lerma, per combatir-los, desembarcà en Dénia, a les terços de Nàpoles, Sicília i a les terços de la infanteria de marina. Per apoyar-los, es convocaren a totes les milícies del sud del regne de València. Dins d'estes s'encontrava la milícia de Biar, al càrrec del seu capità, Jaume Almuni. Segons la crònica, els nostres paisans van tindre un paper destacat
en la presa del castell de les Aixabares i lluitant 2 dies després en la batalla de Petrarcos el 21 de novembre de l'any 1609. Aquestes persones que lluitaven amb la milícia són les mateixes que formen el nostre origen com a comparsa en l'any 1632. I són les mateixos que ens han legat tota la simbologia que lluïm a dia d'avui les Blavets. Esta tradició marcial dins de les alardos no és exclusiva de Biar. Prop encara sobreviuen símbols històrics. Exemples com les de les banderes de les festes de la Virgen de Yecla o el de la bandera de la comparsa de l'Antigua de Caudet. Ambes banderes de disseny ancestral incorporen la imatge de la patrona sobre la creu de Borgonya. I aquesta mateixa creu és el símbol històric de l'exèrcit espanyol i la bandera que utilitzaven els terços. Com la bengaleta, que prové de la bengala, insígnia de mando militar de l'edat moderna i que contenia a l'interior el document que conferia l'autoritat per a dirigir l'exèrcit i que a dia d'avui compta amb plena vigència conforme han pogut comprovar esta nit. L'ús de les emblemes de l'escut de la vila i el de la patrona en la bandera de la comparsa, així com en l'emblema de la Villa Real en la rodella, constitueixen un excepcional remanent de simbologia 5 segles després. Si per algo es distingeixen les nostres festes és per el seu elaborat discurs simbòlic i formal, en el que, com una elaborada filigrana, cada element que participa, per insignificant que siga, té una coherència i un perquè, formant part d'un tot de gran elaboració. Pues bien, Piluca, este acto llega a su fin. Qué rápido ha pasado todo. Sí, Noelia, las fiestas están cerca. Ha llegado el tiempo del momento fiestero. Fiestas que, como hemos dicho anteriormente, tenemos mucha suerte de tener, puesto que en su conjunto son un patrimonio cultural casi perfecto, tradición, música y ambiente. Ahora ha llegado el momento de cerrar este acto. Les recordamos que a continuación tendrá lugar la cena, que seguro que vamos a disfrutar todos juntos para ir creando ambiente de comparsa. A continuación, pedimos que suban al escenario nuestros pequeños ayudantes, Lucía y Alejandro, para darles un regalito. ¿Quieres un dinero? Ay, muchas gracias. Sí. Al finalizar, habrá baile en el Maset de los Moros Nuevos, que también celebran hoy su presentación. Os esperamos a todos allí. Solo nos queda desearos que paséis unas felices fiestas y que se os haga corta la espera. Visca Biar y visca la Mare de Déu de Gràcia!